I tant. Además, si me lo pasamos bien. Ahora. Bien, Jorge. Venga, vale. Ay, mano, qué mal. Debe dar miedo. Y la última que con el pegado la mierda. Vamos. En verano, Vamos, mira. ¡Qué lío! Bé, jo crec que ha estat un resultat just. Crec que hem proposat nosaltres un joc una mica més fluid i amb més circulació de pilota. Això ens ha donat dues ocasions claríssimes de gol, sobretot a la segona part, la de David Jiménez i aquesta última de l'Edu Raya, però de totes maneres ells també han tingut un parell de contraatacs perillosos i crec que és un resultat just. Els dos equips han fet un bon partit, ha estat un partit entretingut, que és l'important dintre d'un derbi. Bueno, jo me penso que el resultat just està a l'empat. Crec que la Macelles és un molt bon equip i al final ha tingut ocasions com per poder-nos guanyar, però també entenc que el Tàrrega com a equip visitant ha estat molt bé, s'ha defensat tinguent la pilota en moltes fases del partit i crec que també ha tingut alguna ocasió. Aleshores crec que el resultat just és l'empat i crec que avui no hi ha cap dubte. Aquest puntet us deixa respirar una mica, no? No, per a res, amb un punt no respires de res. Potser inclús no s'ho disparés i amb uns i els altres, però bueno, és el que tenim i l'hem de fer bo la setmana que ve. Sabíem que l'equip contrari avui era un dels equips més forts del grup, o que ara en aquests moments està amb més bona forma del grup i per això marxem contents, però el punt no mos ha vist de res, que estem a la zona perillosa i bueno, és un cas bastant atípic que portem tants empats i tantes poques derrotes i victòries, però hem de començar a sumar 3 en 3 perquè si no, no ens sortirem.